Està tota la gent preparada per a veure la mascletà que comença en estos instants i que dispara la mascletà el portuguès de Villamarchant. 7 minuts com a mínim, una mascletà típica del portuguès. Així que soroll per tots els racons és la mascletà d'avui aquí a la cal.
Si eres d'Orange i tens un mòbil 3G, connecta't via mòbil a Canal 9. Envia un SMS amb la paraula Videosports al 222 i quedaràs subscrit al nostre servei d'alertes.